Hola a tothom, avui us porto una coseta una miqueta diferent, una meditació. Una meditació ràpida, 8-9 minuts, per treballar el deixar anar tot allò que no puc controlar. Tot allò que pesa, aquells dies que les coses no surten com jo vull i no està al meu abast, al meu control, canviar-ho, arreglar-ho. A vegades el cos es genera una reacció química, física, una reacció emocional que pesa, una reacció social, no ens costa el dia o el cap de setmana o la setmana, el que sigui. Anem a intentar alleugerir aquest pes. Així que som-hi, et convido que seguis en una postura còmoda, estira't si ho prefereixes, tanca els ulls suaument, sense forçar les parpelles. Comences a deixar anar el pes del cos. Deixes que la terra et reculli, que no hagis de fer cap esforç físic, que la columna es recol·loqui, les caderes, les cames, inclús els braços. Et relaxes físicament. Portes l'atenció cap a la respiració. Mires d'inhalar, sentint l'aire que entra, exhalar, sentir l'aire que surt. Mira d'inhalar amb calma, sense pressa. I exhalar tota la tensió que puguis, deixar anar absolutament tot el pes del cos. Fes una respiració profunda més i deixes que agafi el seu ritme natural. L'observes, però no la modifiques, no li poses ritme. Deixes com si fos una onada del mar que arriba a la platja i torna endins. No la pots canviar, no la pots controlar. Comencem així, a deixar anar una mica el control. Seguidament, t'imaginaràs que estàs asseguda al costat d'un riu. Visualitza'l, pot ser un riu que coneixes o un riu imaginari. És una situació agradable. Fixes amb l'aigua, els moviments que fa, com flueix tranquil·la, transparent, sense esforç, sense pressa. Veus que l'aigua simplement flueix. I mentre observes aquest riu, comencen a aparèixer alguns pensaments. No els forcis, no busquis, veuràs que van sortint, van apareixent coses, preocupacions, converses pendents, situacions que potser voldries canviar, potser apareix alguna persona en ment o alguna decisió que has de prendre. Com et deia, no els forcis a aparèixer. Simplement observa què va vinguent. Quan te n'apareixi una, li comences a donar la forma d'una fulla de tardor que cau de l'arbre, cau sobre l'aigua i deixes que l'aigua se la comenci a emportar i observes aquí, amb els ulls tancats, en aquest riu, com la fulla va desapareixent riu avall. Quan tornes a centrar-te en aquest tros de riu davant teu, pot ser que apareixi
un altre pensament, una altra preocupació, una altra història. Li dones la forma a fulla, la fulla que tu vulguis, però una fulla de tardor, marró, seca, cau a l'aigua i la vas observant com marxa. Et quedes uns segons fent aquest exercici d'observar quins són aquests pensaments, quins són aquestes preocupacions, això que ocupa espai. Observes què és, li canvies la forma i deixes que flueixi enllà. D'aquesta manera anem dient al cap que això a poc necessita canviar de forma. El riu s'emporta aquestes preocupacions lentament, sense que hagis de fer res. Quan hagis fet 2, 3, 4 fulles, pregunta't: què és el que estic intentant controlar? I no hi ha una resposta perfecta. Potser inclús ni t'apareix ara mateix. Simplement fes-te la pregunta. Si la resposta t'apareix fàcilment, observa què és això que intentes controlar i observa-ho amb tendresa, amb carinyo, no amb por ni amb judici. Si vols controlar-ho, és perquè ho estimes, és perquè t'importa. És natural voler controlar aquelles coses que són importants per nosaltres. És natural voler evitar el dolor. Però voler controlar-ho tot i, a més, a vegades no poder controlar, també és esgotador. Imagina't que sostens aquesta preocupació entre les mans, aquí davant del riu. Nota el seu pes. Potser és molt pesada i les mans se t'enfonsen. Potser és gran, potser és petita. Respira profundament i pregunta't: això que tinc entre les mans, aquesta preocupació, realment això depèn de mi? Si la resposta és sí, hi haurà un moment per actuar, però no és ara. Ara només és moment de respirar. Si la resposta és no, permet que l'aigua s'endugui aquesta preocupació. Ara mateix. Ara la deixo anar. Sense violència, sense resistència, fluint amb l'aigua riu avall. I hagi quedat aquesta preocupació, això que veig que vull controlar les mans, o hagi fluït riu avall. Vull que et repeteixis les següents paraules mentalment o en veu alta, com tu vulguis. No puc controlar-ho tot. I està bé. Puc escollir com responc. Confiar en mi. Confiar en la vida. Deixo anar el que no em correspon sostenir. I si puc controlar-ho, puc canviar-ho,
Trobaré el moment de fer-ho. Mentrestant, no porto el pes a sobre. Amb aquestes paraules, m'agradaria que visualitzis que poses els peus o les mans dins d'aquest riu, o inclús si t'agrada molt l'aigua, t'hi pots asseure. Si és un riu una mica a fons, pots entrar-hi de cos sencer i deixes que l'aigua s'emporti tot allò que pesa, tot allò que crea nervis, tot allò que crea angoixa, tot allò que ara mateix no puc canviar. Potser depèn de mi i trobaré el moment per fer-ho. Potser ni tan sols està a les meves mans canviar-ho. Deixo que tot això marxi, m'allibero. Respiro. Dins d'aquest riu torno a centrar-me en la respiració, com a l'inhalar les costelles s'expandeixen, com a l'exhalar es recullen, com amb cada respiració que faig el cos pesa una mica menys. No s'ha resolt tot, però sí que saps que no necessites portar-ho sempre a sobre. I des d'aquesta lleugeresa vull que tornis al cos, que comencis a moure una miqueta els dits de les mans, els dits dels peus, que la imatge del riu es vagi difuminant i vagis tornant a sentir el pes del cos recolzat al terra. Pots escampar el moviment, suau, per allà on et vingui de gust. Et quedes sentint aquest petit canvi. Com l'estrès i els nervis han afluixat. Quan sentis que pots tornar, pots continuar amb el dia, fes una última respiració ben profunda i obres els ulls. Gràcies per compartir aquesta meditació tan especial que tots ens mereixem, perquè portar el pes a sobre del món no ho hem de fer ningú. Fins aviat.